Hola, bona tarda. Jo sóc Esther Quintana i volia donar les gràcies a tots els presents per deixar-nos que s'escolti la nostra veu. Tots fem servir els ulls per mirar el nostre entorn, per veure els semàfors quan hem de creuar el carrer, els documents que hem de gestionar, llegir els diaris, el nostre mòbil, el terra que trepitgem. La major part de la informació exterior ens arriba mitjançant la visió, al voltant del 80%. A més, la mirada és el reflex de l'ànima. Què veus quan mires una altra persona? En el primer que et fixes són els ulls. Jo ja no puc veure-hi com qualsevol de vosaltres, i vosaltres tampoc em veureu com era abans. Estic condicionada, he perdut un ull, la capacitat de veure la profunditat i calcular les distàncies, que vol dir moure'n amb normalitat. He d'anar molt en compte per sortir-me a la meva vida quotidiana i ja no parlem a l'hora de trobar una feina i desenvolupar-la. Encara no sé quan acabarà tot el procés mèdic. Fa més de 7 mesos que estic de baixa, sense possibilitat de mantenir-me, a càrrec del meu pare de 87 anys i la seva pensió per jubilació. Això no li desitjo a ningú. La Generalitat de Catalunya ha gestionat amb molta deficiència el que em va passar el 14 de novembre. Jo us dic la veritat. Ho vaig fer públic en un vídeo 15 dies després de l'agressió. Ho podeu trobar a la xarxa. Ni tan sols em van preguntar què va passar el 14 de novembre, quan des de la Conselleria d'Interior deien que no s'havien fet càrregues policials, cosa que van haver de desmentir. A dia d'avui, encara ningú s'ha responsabilitzat de les accions del cos de Mossos d'Esquadra, aquells que no van fer bé la seva feina. Ni la Conselleria d'Interior ni el conseller Puig han fet res per aclarir el que em va passar en el meu cas, o inclús en altres casos de ferits amb bales de goma o altres accions policials. Perquè successos com aquests no es tornin a produir. L'administració té els mitjans tècnics per clarificar totes aquestes situacions i no els aporten. Només argumenten la seguretat d'aquells que cobren per garantir la nostra seguretat, la dels ciutadans pacífics, que només exercim els nostres drets constitucionals. Els policies han de ser iguals a tots els altres ciutadans. No poden ser diferents davant la llei. Han d'anar identificats i no se'ls pot protegir de la justícia donant impunitat als seus abusos. Confio en la justícia, però em fa dubtar molt que els mateixos que han de portar les proves o la investigació dels casos de ferits en armes en les seves actuacions siguin els mateixos que són part implicada en els fets. Davant de tots aquests fets, la col·laboració ciutadana ha estat inestimable. Tota la societat em recolza. S'han solidaritzat amb mi i s'han posicionat per a la prohibició de les bales de goma i altres projectils. Hi ha hagut rodes de premsa, concentracions, manifestacions, xerrades, entrevistes i molts articles als mitjans de comunicació. Mostres de suport de tot tipus, des del món de la cultura i l'art, escriptors, periodistes, actors, cantants, fins a ciutadans anònims, que preocupats i indignats s'han bolcat en el tema i des de la seva feina i les xarxes socials han fet que arribi més enllà del nostre barri, de les nostres fronteres, arreu del món. Després de tants ferits greus o morts, des que s'usen les bales de goma i que en el meu cas no es va complir cap dels passos que exigeix el protocol policial que regula l'ús gradual dels mitjans dissuasoris, ens genera una gran preocupació i ens planteja molts interrogants. Són les bales de goma un mitjà dissuasori adequat? Per què els agents que utilitzen les escopetes antiavalots ho fan malament? Estan els policies ben entrenats i són plenament conscients de la potència de les armes que porten? Contra qui les utilitzen? En quines situacions es poden utilitzar? Quins són els motius que l'administració no actuï en conseqüència i assumeixi les seves responsabilitats? Per què en cap dels casos s'ha indemnitzat a les víctimes?
Els ciutadans no som enemics a aniquilar ni a terroritzar. Crec que en cap cas s'ha de fer servir en contra de la ciutadania i molt menys per a disgregar unes persones després d'una manifestació legal i pacífica. Que no és un desordre públic, sinó una reunió pública de persones que donen la seva opinió, exercint el seu dret constitucional. Ens qüestionem l'ús d'aquests materials antiavalots antidemocràtics i repressius que s'utilitzen en contra de la ciutadania, que no respecten el protocol d'ús, tot i sabent que tenen un poder massa lesiu e inclús mortal. Per tot això que he manifestat, en demanem la seva prohibició. No volem més víctimes per bales de gomes o altres tipus de projectil. Prou bales de goma. Prou impunitat policial. Gràcies a tots.